Ai, de veritat, quasi m'ha mort, en sèrio. Estic major, però major de veritat, No, si al final m'ho creuré i tot, collons. Pelailles, com va l'assumpte? Che, una altra setmana sí, què es pensàveu? Que no estaria, que vos fallaria la primera setmana? Pues ha estat a punt. Ha vingut el fred de repent, no? Lo que no pot ser és que jo siga tan exagerat de posar-me esta sudadera que a veurem que me poso en hivern si ja vaig posar-me esta sudadera. Perquè si anem a Xina, en hivern aniré com un esquimal. Seré un esquimal en hivern. Però bé, anem a deixar-nos de tonteries i anem a celebrar que per fi tenim un Patreon. Tenim una pelaïlla que contribueix al Patreon. Sí! $1 al mes no està mal, no? En fi, conforme esteu veient en el títol, sí, fa uns mesos volien destituir-me de Sueca, volien tirar-me, volien expulsar-me, excretar-me de la meua ciutat. I per què? Estareu preguntant-se. Pues ara vos ho explicaré. No sigueu tan impacients, no me feu la mà. Resulta que fa uns mesos me vaig enterar de que en el meu grup favorit de tots els grups de Facebook, i mira que jo gaste Facebook, em vaig donar compte de que en el meu grup de Facebook estaven mutilant-me. Estaven pegant-me una punyalà per l'esquena. I això és imperdonable. Això és imperdonable. Perquè conforme ho vaig llegir, vaig dir, ai, Dios mío, que me declaren persona non ingrata de Sueca i me'n tinc que anar a viure en Rajoy. Així que ho lamento molt si voleu veure un vídeo d'humor, de risa i de comèdia, perquè avui toca veure un vídeo trist, un vídeo en el que me traicionen, com a suecà que soc, me traicionen la meva voluntat i me fan una merda. Així que anem a llegir l'escrit que va escriure este home, perquè no té desperdici ningú. Vinga, anem allà. Anem a relajar-nos, perquè si no... no n'hi ha qui s'entere així. Bona nit. Molt bé. El tio començava formalment. Com un suecà ha de començar la nit, dient bona nit. Bona nit! Se pot passar? Algú ha vist el vídeo del maleducat ixe que vol ser youtuber? Jo no volia ser youtuber. Jo volia ser una persona respetable, una persona que estiguera feliç en el seu treball, no posar-se així davant de la càmera, en estos focos, en esta il·luminació. Jo no volia ser youtuber. Per què me tens que encasillar? Seguim. Sí, que, tot junt, se va cridar Renao. A veure, abans d'entrar en matèria, jo sé que en este grup tan meravelloso n'hi ha gent major que no sap escriure bé. Però una cosa és que no escrigues bé, perquè està tot junt, perquè no sé què, que faig la típica gracieta allò, tots fem faltes d'ortografia, no som perfectes, no som robots, veritat? Pues una cosa és que faig això. Altra cosa és que agarres la mànega, te la poses aixina i digues, vaig a escriure en el teclat o en el mòbil aixina. Bon dia, Sueca, em pareix que el mercat avui no està ben posat, perquè fa molt d'aire i una carpa se pot envolar. No té puto sentit, no veus que no té puto sentit, i després de tot el que escrius entén. Això és el que jo critico, no que facis una falta d'ortografia. Amigo mío. Anem a seguir. Pues el xic este té una sèrie de vídeos del grup i se fa de burlar-se dels comentaris de la gent. I damunt segur que ho he dit en esta entonació, ho ha fet molt bé. A veure, no me burle. L'únic que faig és comentar l'art. Jo és cocinar a una galeria d'art i me posar ahí a mirar tota la merda que està exposada. A veure, la meva intenció no és burlar-me. La meva intenció és fer un peliu d'humor, unes gracietes guassones. Que a veure, no n'hi ha que estar amargaets, Que hi colló, pareix que anem tots estrenyidets. Pareix que se mos hagi tancat el forat del cul i no ens hem cagat en un mes. Això és el que pareix. A voltes pareix això. I per això el grup després fa una olor a merda, clar, tota la merda en botella ahí. No és normal, veritat, no és normal. Pues ala, me burlo de la gent. Clar que sí. Bueno, Renao, si me llitges, estic llegint-te. Si me llitges, que sàpigues que tots els del grup no han tingut la sort teua de que els papis te paguen l'escola. A veure, pues sí, no tinc que dir-te res mal d'ahir. He tingut la sort de que els papis m'han pagat l'escola
perquè en 2 anys no tinc un sueldo com per pagar-me l'escola, o en 3 anys, o en 5 anys. No, no tinc un sueldo encara per pagar-me l'escola. He tingut sort, sí. I el repàs pues, he de dir-te que ahir has patirat un poquet, perquè jo de xicotet pues, no anava a repàs, i menys de valencià. L'únic repàs que ha anat ha sigut quan estava a batxiller, que anava a un repàs de química, perquè me costava a mi l'assignatura. Ja està, anècdota del Renau. Però no ha anat mai a ningú repàs de valencià. Bueno, sí, ha anat a preparar-me el superior i els cabrons m'han tombat. Veus? Veieu lo que heu fet? Veieu lo que heu fet? Aproveu-me el C2! Ara ja no se pot. Ara això ja ho ha trencat. Això ja està trencat. Pues estupendo. En fi, que no ha anat mai a ningú repàs de valencià per a saber escriure. L'únic que ha fet ha sigut l'educació que m'han donat en l'escola i res, i escriure un poquiu en decència. I si ha fet alguna falta, pues he tingut l'interès de dir, hòstia, no vaig a fer aquesta falta després. Perquè no vaig escriure faça en X, perquè s'escriu fatxa i fatxa ja en tenim prou, Postdata, tinc un poquet més d'educació, que això és de baix, i cada persona agarra la que vol. Efectivament, vostè dona tota la raó del món en la segona part. Cada persona agarra l'educació que vol i evidentment estàs demostrant que tu has agarrat, tu l'educació l'has agarrat, te l'has passat per la bossa un poquet i has dit, bueno, pues ara que fa pudor l'educació esta, la refilla en el grup del no és de que sí i me quede més ample que llarg, veritat. Que tingues tu els cocos tan gordos com per dir-me a mi que estic mal educat per un vídeo que és d'humor, que sí, que critique comentaris guassons que s'escriuen en l'hora de que sí, per fer un poquillo més d'humor, de la risa, però sempre intente comentar el context de lo que s'està escrivint, de dir, però això perquè comentes en este grup. Tu estaves avorrit i has dit, vaig a clavar-me en este tío, que ja fa temps que no escric en el grup este, i vaig a clavar-me. Pues ja t'has desahogat, t'has quedat bé, pues jo també m'ha quedat bé fent este vídeo, hòstia. Però quan el xic este va escriure això, en el grup se va armar un pidote, això ho va escriure el 15 de maig a les 10 menys 10 de la nit. Que tu dius, a les 10 menys 10 de la nit vaig a posar-me jo a escriure en el grup? Pues no, vaig a posar-me una sèrie de Netflix o de HBO o vaig a posar-me la tele i a veure quina merda fan per ahí. No vaig a posar-me jo al grup de Facebook a dir... Conforme va escriure això, la gent li va respondre una sèrie de comentaris. N'hi ha gent que defenia el Renau, però n'hi ha gent... Tireu-lo del grup, no es mereix estar així. A veure, tu penses que per molt que me tires a mi del grup no vaig a poder entrar en un altre usuari? De veritat ho penses? Que jo sóc mig hacker, Jo sóc mig hacker, sóc youtuber, hòstia. No volia ser youtuber, però soc youtuber. Mira, cada un lo que mos ha tocat. En fi, per ahí, jo crec que anem a deixar-ho així, perquè jo crec que ja en un comentari de no és això que sí, avui hem tingut la vespreta. Així que espero que vos hagi agradat molt el vídeo. Si vos agrada este tipus de vídeos i que comente coses del no és això que sí i vos que vaig a un vídeo d'ací un bon temps, dona-li un like, dona-li, marca-ho i like, que és que si no vos ho dic, que marqueu el like, hòstia, marqueu el like, que si no vos ho dic, ai mare. I res, ens vegem al pròxim vídeo per a illes, vaig intentar continuar en la marxeta, no sé per què vaig això. Passeu-ho bé, un fort abraç i ens vegem la setmana que ve. Ale!